Cinc molinencs participaran el proper 3 de novembre a la Marató de Nova York. Tutoritzats per one-to-one entrenadors personals, alguns afrontaran als Estats Units la seva primera prova d'aquestes característiques. L'objectiu no és cap altre que finalitzar. No soy corredora. Bueno, he empezado a correr hace poco. Corría ocasionalmente, pero a entrenarme he empezado ahora. Pero fue porque se planteó en el gimnasio y me hacía ilusión ir a Nueva York. Bueno, en principio lo puse como un reto personal y como una excusa para prepararme. Perquè aquí al gimnàs el Josep ens ho va proposar d'anar a Nova York i fer la marató i em va semblar una idea molt interessant i atractiva i m'hi vaig apuntar. Per què? Doncs no ho sé. I et diré perquè jo no he corregut mai, en principi anava d'acompanyant i al cap de poc vam fer una presentació per anar-hi i vaig preguntar-me per què no jo també. Porque el año pasado fui para hacerla, era un reto que yo tenía de hace muchos años, porque ya he corrido varias maratones, y mi propósito era hacer la maratón de Nueva York. Y el año pasado me propuse hacerla, y estando allí la suspendieron por el huracán Sandy. Y claro, y este año tengo que repetirla, porque la tengo muy clavada y la tengo que sacar. La Marató de Nova York no és la Marató de Nova York, és la prova més important que hi ha actualment a nivell d'aquesta distància. És la prova més important on tothom hi vol arribar-hi. Bàsicament, correr. En un principi, també hem fet alguna cosa d'entreno per fortalecer la musculatura, entreno personal, i hem corrido per la playa també per fortalecer els tendons. I després del verano ja hem fet més sèries, para coger un poco de velocidad. Bueno, la verdad es que ha sido bastante duro. Ha sido, pues, lo que ha dicho María, pues correr por la playa, hemos hecho series, mucho río, mucha riderada, 3 o 4 veces en semana, y la verdad es que he hecho sábados, domingos, incluso nos ha pillado algún día lloviendo también. Frío de momento no, el frío llegará a partir de ahora, pero mucha calor, mucha sed y muy duro. La verdad es que ha sido bastante dura. Més cap allà al mes de març, ja van començar ja més seriosament. Amb preparació física, amb treball de força, exercicis aquí dintre l'espai, combinat amb córrer i després hi hem anat corrent una mica més, fent més quilòmetres. A l'estiu vam descansar i a partir del setembre ja ha sigut quan vam fer més sèries i ens hem dedicat més a córrer. Em vaig deixar portar per l'entusiasme general, vaig dir jo també puc fer-ho. És dur, jo no havia corregut mai, em pensava que tot era molt senzill, corro i ja està. Vaig començar molt a poquet, caminant, a mica en mica, llevant-me a les 5 del matí, anar a caminar, a miqueta a córrer, fins que ja vaig anar progressant, més en sèrio. Aquest estiu em van portar els alts francesos a fer entreno amb alçada, va ser també durillo, i a partir d'aquí tot el progrés de lo més dur. És una marató que ja la tengo muy... muy de cabeza y lo he entrenado con mucha ilusión este año y más porque llevo a un equipo muy bueno conmigo y eso me da más ilusión a trabajar y a entrenar con más energía y más fuerza para sacármela adelante. Bé, hi ha dos grups molt diferenciats. Gent que ja n'havia fet, ja havia fet distàncies mitges i llargues distàncies, en què sigui un nivell inicial, i després tenim un altre grup que era un grup que era zero. I aquest grup l'han volgut preparar a nivell de córrer y caminar para poderla acabar. Bueno, mi objetivo es acabar, porque como nunca he hecho ninguna, o sea, mi objetivo es hacerla, o sea, me da igual el tiempo. Evidentemente el primer objetivo es acabarla, porque es la primera maratón que hago también en mi vida, y después, pues una vez la hayamos acabado, pues disfrutar de la ciudad, disfrutar del viaje con los compañeros, con la familia también, y bueno, y disfrutar de la ciudad, evidentemente. El objetivo es acabarla, pasar muy bien, no firma mal, gaudir de la ciutat i estar-me entre 4 hores i mitja i 5 hores per fer-la. És acabar-la, jo crec que la puc acabar, no ho sé com anirà, si anirà bé, malament, sé que donen 7 hores, arribant amb 6 hores 59 en tinc prou, és acabar-la i després el típic, jo no he estat mai a Nova York, em fa molta il·lusió i passar-m'ho molt bé. Mi objetivo... terminarla, lo que no terminé el año pasado. Eso es lo principal para mí. Vuelvo a repetir que el año pasado pasó las circunstancias que pasaron y este año pues mi objetivo es terminarla.
y terminarla, pasarlo bien con mi compañero y darle las gracias a todo el equipo del One to One que me está apoyando todo este año para volver a repetirla, porque no la tenía mucho conmigo y me han apoyado mucho todo el equipo del One to One, sobre todo Yuser y Maite, que han estado todo el rato pendiente de mí, encima mía, para que esta maratón pueda llegar y la pueda terminar bien con todos los entrenamientos que ellos me han enseñado y me han aportado todo lo que sé. Depèn de la vida esportiva que aquesta persona porti. Està clar que la Marató de Nova York deixa molt de temps, deixa molt de marge, i la idea quan es va promocionar des d'aquí era gent pel fet de poder-la acabar caminant. Per tant, preparar una marató i més amb ritmes de marca o buscar marques personals és molt agosarat d'una persona que ho ha fet mai.